L'Anna i l'Eric són dos joves de 19 anys que, pressionats pels seus pares a l'hora de fer el pas cap a la universitat o a treballar, decideixen marxar de casa per emprendre un viatge per carretera i ser lliures. Però durant el camí es trobaran l'Alan, un home de prop de 70 anys que els demana que el portin a la Costa Brava per acabar amb la seva vida. El dilema moral, les sorpreses i la realitat d'un estiu que apuntava molt bé i que mostrarà el millor i el pitjor de cada un dels protagonistes és el que vol reflectir Ilusión de Verano, la pel·lícula dirigida per Àlex Costa i que aquests dies s'està gravant a Centelles. Volia tractar una mica el tema de la llibertat personal, de cadascú, de decisions que prens, que pots estar d'acord o no amb aquestes decisions. Pot ser suïcidi, pot ser en cap moment diem a la pel·li si estem d'acord nosaltres o no, simplement ho mostrem. I és com tu has d'estar d'acord o no en que pues, aquests personatges faran aquestes decisions. No són perfectes, com persones normals, no? I ja està. Som un equip molt jove fent una pel·lícula, un llargmetratge, que no és fàcil. És el segon dia i ja hi ha hagut bastant d'això. Però que tenim moltes ganes i també estem molt contents de que pues, ens pugui ajudar a tirar aquesta pel·lícula endavant i que s'animi també més gent a fer pel·lícules, no? Que no és fàcil i tampoc ho posen fàcil, no?, moltes vegades. Moltes de les escenes es gravaran en espais del sud de la comarca d'Osona per les facilitats que els van posar els ajuntaments. També per la Costa Brava, la destinació dels dos joves, l'Anna, interpretada per Clau Hernández, i l'Eric, interpretat per Marc Pineda. Em sento molt a gust amb el personatge, el portem treballant de fa temps i super a gust, ja el tinc fet. A mi m'encanta, al final és molt... És molt divertit fer aquestes coses perquè també permet com descobrir moltes coses de tu mateix conjuntament a l'hora que estàs descobrint una altra persona i això és molt bonic i molt tendre. El personatge de l'Alan l'interpreta el conegut actor català Jordi Vanacolotxa. Treballar amb gent jove és collonut perquè tenen moltes idees i tenen moltes coses, ganes de fer coses i et sents molt motivat. Molt bé, està molt bé. Un personatge no té res a veure amb mi, però des del primer moment que el vaig llegir vaig connectar amb ell, em vaig pensar que era un personatge molt interessant, que té molt de joc, dona molt de joc per al lector i és molt divertit de fer. Un equip format per una vintena de persones i gairebé una desena d'actors estaran rodant fins al 16 de setembre. Volen aconseguir mostrar una història on els espectadors puguin ser partícips del viatge estiuenc dels dos joves, pel que el seu objectiu, entre d'altres, és aconseguir una gran calidesa visual i sonora per aconseguir el millor resultat.